L'Ajuntament segueix negociant amb el BBVA la cessió o compra del bloc 17 de la plaça d'Eivissa, a Horta, que des de fa 30 anys acull diverses entitats i col·lectius del barri. El propietari va cedir l'edifici en testament a la Fundació de Caixa Catalunya amb la voluntat explícita que es dediqués a la promoció de l'associacionisme i la cultura catalana. En ser absorbida pel BBVA, el banc té la intenció de vendre l'edifici al millor postor i es tem que finalment acabi en mans d'una immobiliària. El preu de venda és d'1.100.000 euros. L'Ajuntament es mostra compromès amb aquest espai i diu que està fent tot el possible perquè el bloc segueixi sent d'ús veïnal. Ara estudia fer una oferta de compra al banc de forma conjunta amb la Generalitat. Les administracions, totes, hem de vetllar per aquesta qüestió. Tant l'Ajuntament com la Generalitat tenim un paper en aquesta negociació i tots hem de fer el màxim esforç perquè aquest edifici continuï sent un espai d'entitats pel barri.